Molt bé, doncs comencem, si us sembla, perquè anem amb el temps allò justet i m'agradaria tenir suficientment temps per poder fer un debat ben enriquit. Tal com ha explicat l'Oriol Nelo, faré una primera presentació per situar els temes i les preguntes de debat i després obrirem els torns de paraula. Intentaré ser sintètica amb un quart d'hora per exposar algunes dades i posar algunes preguntes sobre la taula i després, com dèiem, farem aquest debat que, si ens mantenim sent el nombre de persones que som ara, doncs ens permetrà que tots pugueu intervenir i ho feu doncs, amb intervencions d'uns 5 minuts, 4-5 minuts cadascun. Us he preparat una petita presentació amb algunes dades. Espero que es visualitzi. Va. Els quatre conceptes que voldria posar sobre la taula són, tal com avançava ja una mica l'Oriol Nelo, la relació entre aquests quatre conceptes, no? La vulnerabilitat urbana, el teixit associatiu, la densitat institucional i la innovació social. Abans d'entrar en matèria, no? Per situar-nos tots plegats, voldria explicar una mica què entenem per aquests quatre conceptes. Quan parlem de vulnerabilitat urbana, bàsicament el que fem referència és a l'acumulació i a la simultaneïtat doncs, de vulnerabilitats en el sentit doncs, d'acumulació de dimensions de risc d'exclusió social o risc d'exclusió relacional en un mateix territori. Quan parlem de teixit associatiu, que és un concepte molt àmpliament conegut, no? Serien les accions col·lectives i comunitàries des de formes organitzades i formalitzades i registrades. A diferència, la innovació social són més aviat pràctiques col·lectives que s'organitzen a través de la cooperació i de l'apoderament i que acaben generant formes alternatives de serveis bàsics o de béns comuns. Tenen un cert punt més de proactivitat respecte al teixit associatiu tradicional. I aquest terme que ja avançava l'Oriol Nelo a la seva presentació, que voldríem àmpliament referir-nos en aquest taller, seria una reflexió entorn a la densitat institucional, és a dir, el grau de presència i d'acció de les administracions públiques en el territori. Com podem mesurar la densitat institucional en el territori i, per tant, mesurar quina és la presència i la capacitat d'acció de les institucions, en aquest cas, a les àrees metropolitanes o, concretament, a l'àrea metropolitana de Barcelona? Doncs les dades que us presentaré sorgeixen d'una base de dades d'equipaments, no? Una forma de mesurar la presència de les institucions de l'administració pública, però també privades en el territori, pot ser a través de la ubicació i de la localització i del dimensionat dels equipaments en el territori. Seguidament us presentaré una sèrie de dades que posen en relació aquests quatre conceptes. D'una banda, l'índex de vulnerabilitat urbana que mesura doncs això, els diferents graus i l'acumulació de riscos d'exclusió social a l'àrea metropolitana de Barcelona a nivell de seccions censals, estan repartits en quintils en les dades que us presentaré. La base de dades d'associacions de la Generalitat de Catalunya, que per l'àrea metropolitana doncs, té registrades més de 26.000 associacions, i el mapa de la innovació social que vam elaborar des de l'Institut de Govern i Polítiques Públiques en col·laboració amb l'Institut d'Estudis Metropolitans i Regionals, que ha permès geolocalitzar aquestes iniciatives, ja siguin, per exemple, doncs, cooperatives de consum, cooperatives de treball, les plataformes de lluita contra els desnonaments,
altres pràctiques de l'àmbit cultural, doncs, en pro del moviment de cultura lliure, etc. No us voldria marejar molt amb dades, tot i que seguidament vindran una sèrie de taules amb dades, no?, per situar una mica quina és la realitat de la geolocalització tant dels equipaments com del teixit associatiu com de la innovació social. L'interès aquí és veure quins són els comportaments territorials i quina és la distribució socioespacial de les pràctiques ciutadanes, ja siguin més tradicionals a través del teixit associatiu, ja siguin aquestes noves formes de cooperatives i d'apoderament de la innovació social, però també veure quins són els patrons de distribució socioespacial de la institucionals a través de la geolocalització dels equipaments. Algunes reflexions a partir d'aquestes dades. Si nosaltres ubiquem i analitzem la distribució dels equipaments en funció de l'índex de vulnerabilitat urbana, veiem que la distribució d'aquests equipaments en els territoris no és equitativa. És a dir, hi ha una molt major presència d'equipaments en aquelles àrees benestants de l'àrea metropolitana de Barcelona, més que no pas en aquelles àrees vulnerables. I concretament hi ha un 81% més d'equipaments en les àrees més riques, més benestants, respecte a aquelles àrees del quintil 1, no? Aquest 15% d'equipaments en les àrees més vulnerables. Si ens ho mirem per les diferents tipologies d'equipaments, hi ha diferències. Els equipaments que tenen un comportament més desigual en aquesta distribució espacial són, en primer lloc, els educatius, que si us fixeu a la columna de la dreta, doncs hi ha un 147% més d'equipaments educatius en les àrees benestants respecte a les més vulnerables. En segon lloc serien els equipaments de serveis a les persones, que hi ha un 72% d'equipaments amb major presència en les àrees benestants respecte a les més vulnerables. I, finalment, en tercer lloc, els equipaments esportius tenen també entorn al 70% major presència en les àrees benestants respecte a les més vulnerables. Tan sols hi ha una tipologia d'equipaments que tingui un patró a la inversa, és a dir, que tingui una major presència en les àrees més vulnerables, i són els mercats. Si us veieu, hi ha un 34%, en aquest cas és negatiu, perquè hi ha una major presència en les àrees més vulnerables respecte a les més benestants. Dins d'aquestes categories hem pogut distingir entre públic i privat, i aquesta és una de les claus que expliquen aquesta distribució desigual en l'espai. Si us fixeu en aquestes imatges, doncs el patró de distribució espacial dels equipaments públics, que és són els vermells, és una mica més igualitari que el blau. És a dir, els equipaments privats són molt més presents en les àrees benestants respecte a les més vulnerables, i en canvi aquesta tendència no està marcada en els equipaments públics, tot i que continua sent també una major presència en les àrees més benestants. Més desigual és encara en el cas dels equipaments esportius, on els privats tenen una presència molt concentrada en les àrees benestants. Quina és la diferència d'aquesta densitat institucional, d'aquesta presència de les institucions en el territori? Quina és la presència que té el teixit associatiu? Un podria pensar que, a priori, us podria hipotitzar que tindrien un comportament més igualitari. Doncs el teixit associatiu continua també reproduint aquesta distribució desigual. Hi ha un 87% de major presència de les associacions en les seccions censals benestants respecte a les més vulnerables.
I si ho mirem per tipologies, les diferències són molt marcades, no? En el cas de salut, que és l'última fila, hi ha més d'un 400% més d'associacions dedicades a temes de salut en les àrees benestants respecte a les vulnerables. En el cas de temes territorials i d'habitatge és un 200%. En el cas de qüestions de sectors econòmics i professionals és un 176%, i una mica menor, però continuen sent percentatges molt significatius, en l'àmbit educatiu, on hi ha un 100% més d'associacions en les àrees més benestants. La innovació social, arrel del mapa d'innovació que vam elaborar fa uns anys en el marc de la recerca Barris i Crisi, i en aquest cas centrat a l'àrea metropolitana, en aquella recerca s'evidenciava que hi havia també una certa preponderància de l'aparició d'aquestes pràctiques en les àrees ni extremament vulnerables ni extremament benestants. En aquest cas, podem reafirmar aquestes dades i veiem que dels tres ítems que estem analitzant, la innovació social és la que presenta una distribució espacial menys desigual, ja que tan sols hi ha un 7% més de pràctiques d'innovació social en les àrees més benestants respecte a les més vulnerables. I és interessant en aquest cas visualitzar que la major part de les pràctiques d'innovació social es concentren, si ho veieu, en el quintil 2, on hi ha un 22%. És a dir, les pràctiques d'innovació social emergeixen en aquells entorns on hi ha unes vulnerabilitats suficientment marcades com perquè sorgeixin iniciatives que hi facin front, però al mateix temps requereixen d'uns mínims d'organització que segurament són més difícils que es puguin produir en les àrees d'extrema vulnerabilitat, que serien a les del quintil 1. Sí que és rellevant també en aquest cas fixar-nos que en el camp de l'habitatge, doncs, hi ha més pràctiques d'habitatge en les àrees més vulnerables, més que no pas en les més benestants. I evidentment aquest patró està marcat, doncs, per la presència i la ubicació de les plataformes en defensa o en lluita en contra dels desnonaments. Si ho mirem a nivell de resum, veiem, doncs, que els equipaments, veieu, tenen, doncs, aquest patró d'una major presència en les àrees benestants respecte a les vulnerables d'un 81%, però quan apliquem el filtre entre els públics i els privats, aquestes diferències són molt notables. És rellevant per això que, tot i així, l'administració pública, les institucions públiques, continuen tenint un cert biaix de major presència en les àrees més benestants respecte a les més vulnerables a l'hora de, o pel que fa a la distribució dels equipaments públics. En aquest sentit, equipaments i associacions tenen un comportament bastant similar, a les associacions una miqueta encara més marcat per aquesta major ubicació en les àrees benestants. Això podria ser causa de que la ubicació de les associacions de vegades pot estar registrada en barris benestants, tot i que les seves pràctiques estiguin orientades, la seva acció estigui orientada envers aquells més necessitats i, per tant, en àrees més vulnerables, però el fet d'analitzar la ubicació de les associacions fa que tinguem aquest biaix, i en canvi, comparativament, la innovació social és la que té aquest patró, podríem dir, menys desigual comparativament. Amb aquestes dades, a mi m'agradaria plantejar algunes preguntes, no? Que poden servir per orientar el debat, a banda d'aquelles que vulgueu apuntar, matisar o plantejar vosaltres mateixos.
Quines relacions considereu que emergeixen entre els nivells de vulnerabilitat urbana, les metròpolis i la densitat institucional? Aquesta correlació entre la desigualtat socioespacial i la distribució territorial dels recursos associatius a l'àrea metropolitana de Barcelona, no? Aquesta existent correlació, què ens explica? En quina mesura la densitat institucional pot estar tendint a incentivar o, en canvi, a debilitar la presència del teixit associatiu i la innovació social en el territori? Aquesta és una pregunta oberta i que potser des de les vostres experiències podríeu fer-hi aportacions. I, finalment, la distribució espacial dels recursos de caràcter públic i comunitari, com pot arribar a contrarrestar els efectes de la desigualtat social?